D'acord, escolta això. En un dia tan cultural i simbòlic com Sant Jordi, a Andorra, la política va aconseguir robar el protagonisme als llibres i les roses. Això no és sorprenent? És curiós, oi? Sant Jordi és un dia que normalment es dedica a la cultura, però aquest any sembla que les tensions polítiques van ocupar el centre de l'escenari. Què va passar exactament? Doncs tot va començar amb unes declaracions de Xavier Espot, el cap de govern, acusant el Partit Socialdemòcrata, liderat per Pere Baró, de posar en perill el coprincipat amb la seva proposta sobre l'avortament. Això va encendre un debat intens i Baró no es va quedar callat. Va respondre amb contundència, dient que el PS només està fent el que demòcrates havien promès fer, treure la dona i el metge del Codi Penal. Això és una acusació forta. Però com encaixa això amb el context del coprincipat? Perquè, ja sabem, el paper del bisbe d'Urgell com a copríncep fa que aquest tema sigui especialment delicat. Exacte, i aquí és on el debat es complica. Baró va afirmar que no creu que aquesta proposta posi en perill el coprincipat, però Espot sembla pensar el contrari. És una tensió que no només afecta la política, sinó també la identitat institucional d'Andorra. I això no és tot. Baró també va criticar demòcrates pel tema dels lloguers, acusant-los de protegir només els grans propietaris. Això toca un nervi molt sensible, perquè els preus dels lloguers són un problema real per a moltes famílies. Però què proposa exactament el PS per solucionar-ho? Segons Baró, el PS defensa la classe mitjana i ha fet esmenes per evitar que la gent es quedi sense casa. Ell acusa demòcrates de mirar només pels grans tenidors, que són, segons ell, els qui els voten. I va anar més enllà, dient que si volen un país de rics i de luxe, que ho diguin clarament. És un discurs que busca connectar amb la gent treballadora, però també és arriscat perquè polaritza molt el debat. I què va dir Cerny Escalé, el líder de Concòrdia? Va entrar en aquesta polèmica? Doncs no exactament. Escalé va optar per no respondre directament a les crítiques d'Espot. Va dir que Sant Jordi no era el moment per entrar en polèmiques i que els protagonistes del dia havien de ser els editors i els escriptors. Va ser una postura molt diferent de la de Baró. Això és interessant. És com si Escalé volgués mantenir una imatge més tranquil·la i reflexiva. Però també és una decisió política, no? Escollir no respondre també envia un missatge. Totalment. I ell va aprofitar l'ocasió per parlar de llibres, mencionant fins i tot els que havia comprat. Coca Massegada, de Maria Cucurull, i Cadí, una biografia, d'Albert Villaró. És gairebé com si volgués redirigir l'atenció cap a un tema més cultural. Això també pot ser una estratègia per diferenciar-se? Mentre que Baró i Espot estaven immersos en un debat intens, Escalé va optar per un enfocament més pausat. Però, al mateix temps, això no vol dir que estigui fora del debat polític. És una manera subtil de mantenir-se present sense entrar en el fang. És una estratègia que podria funcionar o no, depenent de com ho percebi l'electorat. Però tornant a Baró, hi ha una cosa que em crida l'atenció. Ell sembla voler posicionar el PSC com una alternativa clara a demòcrates, no només en termes de polítiques, sinó també en termes de valors. Sí, i això es veu en la manera com parla de la classe mitjana i els grans propietaris. És un discurs que busca connectar amb la gent que pot sentir-se desatesa per les polítiques actuals. Però, al mateix temps, és un discurs que podria alienar altres sectors de la societat. És un equilibri difícil de mantenir. I després hi ha la qüestió de com això afecta la imatge de Sant Jordi com a dia de celebració cultural. Creus que aquestes polèmiques polítiques van treure protagonisme als llibres i les roses? Potser sí, però també crec que és inevitable. La política forma part de la vida quotidiana i fins i tot en dies com Sant Jordi és difícil deixar-la de banda completament. Però, al mateix temps, crec que hi ha una oportunitat per als polítics de mostrar un costat més humà i connectar amb la cultura. És un bon punt. Potser el que falta és trobar un equilibri entre debatre temes importants i respectar l'esperit d'una jornada com Sant Jordi. Però al final, el que queda clar és que aquests debats són un reflex de les tensions i prioritats que existeixen a la societat andorrana avui dia. Exacte. I això és el que fa que aquestes qüestions siguin tan fascinants. No són només debats polítics, són debats sobre qui som com a societat i cap a on volem anar. I això, al cap i a la fi, és el que fa que la política sigui tan rellevant. Doncs sí, sembla que tenim molt per reflexionar. T'ho deixo aquí, però segur que aquest tema seguirà donant de què parlar. Sens dubte. Fins la propera.